Sí, bona nit. La secció excursionista del Centre de Lectura sempre es proposa tractar temes d'actualitat i avui s'ha triat un tema com és el canvi climàtic amb una entitat, no cal dir-ho, de reconegut prestigi com és Greenpeace. Situem una mica el debat del canvi climàtic amb el següent. Sabem de què tracta? Com ens afecta? Som conscients del problema? Quines seran les conseqüències per al futur? L'alteració del clima i de la temperatura del terra afecta realment els ecosistemes? Pensem que la majoria dels canvis, directe o indirectament, són produïts per l'activitat prolongada per acció o omissió de l'home. Les conseqüències immediates són repercussions negatives pel medi ambient i, entre altres, tots vostès ja ho saben, però ho recordem, com són el desequilibri de les pluges i l'augment de fenòmens naturals com les inundacions, recordem recentment el problema de Colòmbia, sequeres i onades de calor, manques d'aigua potable, recordem també que les reserves d'aigua als embassaments a tot l'estat espanyol estan actualment al 60%, això amb una primavera i abans d'estiu. Canvis en les condicions per la producció dels aliments són tot fenòmens mediambientals de profundes conseqüències econòmiques i socials. La natura sempre ens dona lliçons de llibertat, espontaneïtat i bones sensacions per viure, però l'hem de cuidar. Entre tots, l'hem de tractar bastant millor. Pensem que la creixent crisi ecològica, juntament amb la pobresa i l'increment de la desigualtat social, són els principals desafiaments del nostre temps. Profuns canvis a nivell ambiental, social i econòmic. Hem d'acabar amb l'actual paradigma de creixement i desenvolupament incontrolat. Tots els països, els més pobres, encara estan pitjor preparats per afrontar els canvis climàtics i són indubtablement els que patiran les pitjors conseqüències. El protocol de Kyoto, és l'acord internacional marc de les Nacions Unides assumit l'any 1997 i tracta de frenar el canvi climàtic. I les conferències internacionals de París i de Marrakeix han avançat en la sensibilització del problema i en el tractament de l'Estat sobre el canvi climàtic. Un dels seus objectius principals és contindre les emissions de gasos que acceleren l'escalfament global del planeta, reduint les emissions en un 8%, i fins a la data ha estat ratificat per 163 països. No afecta els països d'envies de desenvolupament, com són Brasil, l'Índia o la Xina, que la contenció o reducció de les seves emissions de gasos no està controlada en aquest sentit. El problema de l'Estat espanyol radica en que fins ara aquestes emissions han augmentat significativament, el que complica en gran mesura el problema. Pensem, entre altres, en la contaminació de grans ciutats com Madrid i Barcelona. Però avui aquí ens aclariran moltes coses, Greenpeace, combinació de les paraules angleses de verd i blau, podríem dir que és la pau en l'obert. És una ONG fundada l'any 1971 a Vancouver, Canadà, i amb l'objectiu de protegir i defensar el medi ambient, intervenint a diversos punts del planeta quan es cometen atemptats contra la natura. Porta a terme campanyes per aturar el canvi climàtic, protegir la biodiversitat, disminuir la contaminació, acabar amb l'ús de l'energia nuclear i les armes, defensa de les energies renovables i protegir els boscos i paisatges naturals, i especialment el territori àrtic. Campanyes que realitza Greenpeace a l'Estat espanyol en l'àmbit del canvi climàtic i de la protecció de la natura i de la defensa, i de rius, entre altres, com el Pla Hidrològic del Delta de l'Ebre, que el tenim proper. Avui aquí doncs, tractarem el canvi climàtic i les conseqüències del futur. Serà la primera de les dues xerrades programades, avui en Greenpeace, i l'altra el 3 de maig amb el cap de l'Oficina de Canvi Climàtic del Govern andorrà,
que en l'altra conferència serà sobre l'acord de París, un nou marc internacional sobre el canvi climàtic. Però avui sí que tenim aquí la satisfacció de tindre entre nosaltres una persona que és propera, és de Tarragona, Òscar Cabrero Ramírez, és advocat de professió, recentment ha sigut elegit vicepresident primer de Greenpeace Espanya. Abans era vicepresident segon i ara ja és vicepresident primer. I també Alicia Escudero, que és coordinadora del grup local del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Jo crec que són dues persones molt qualificades de Greenpeace que ens donaran una idea exacta de com està avui el canvi climàtic a les nostres contrades. Gràcies. Bueno, bona tarda a tots. Soc Òscar Cabrero. Agrair en primer lloc aquesta invitació del Centre Excursionista i especialment al senyor Jaume Gilabert, la seva invitació per parlar i xerrar una miqueta amb tots del canvi climàtic. Avui en dia a internet tenim una sobreinformació respecte a el que és el canvi climàtic i pràcticament per qualsevol tema. Llavors podem trobar fàcilment informes des dels que diuen evidentment que existeix un canvi climàtic fins als que ho neguen o diuen que no existeix o que no és veritat. Nosaltres com a organització o a nivell particular no vull convèncer a ningú de que si n'hi ha o no n'hi ha canvi climàtic, però el que sí que és important és que la gent tingui informació, que vegi i que pugui contrastar la informació que se li dona i que tregui una conclusió que sigui més o menys raonable i adient a les dades que pot contrastar. De fet, bueno, tenim un cas del president dels Estats Units, no?, que és un negacionista absolut del canvi climàtic i bueno, ha deixat córrer totes les polítiques que n'hi havia abans, que eren mediambientals i de protecció de la natura. En aquest sentit és important, com ha explicat el Jaume, que es tingui clar que Greenpeace té dos objectius, com diu, bueno, com diu el seu nom i com diuen els estatuts de l'organització, que són la defensa del medi ambient i la defensa de la pau. És important també que tingueu present que Greenpeace no té cap tipus de subvencions ni de donacions de cap tipus de governs, d'administracions, de comunitats, sinó només les aportacions dels socis i aportacions que siguin individuals, sempre i quan siguin de persones que no tinguin relació a Greenpeace en 3 anys, perquè Greenpeace hagi parlat favorable o no favorablement envers aquestes empreses o aquestes persones. És a dir, no es permet cap tipus d'influència, ingerència de cap tipus política que pugui condicionar el que Greenpeace té que dir, fins i tot arribem al punt que si algú ha parlat, és a dir, si Greenpeace parla bé d'alguna empresa perquè fa bé la feina mediambiental o ecologista i aquesta empresa li vol donar diners a Greenpeace, Greenpeace no els agafa per mantenir la seva independència. I fins al punt de que si algun particular que tingui un càrrec una miqueta important, alguna petrolera, per dir alguna cosa, vol fer una aportació, Greenpeace no agafa aquests diners. Vull dir, què és el que vull dir? Doncs que probablement trobarem informes que diran no n'hi ha canvi nuclear, ai, perdó, canvi climàtic, però s'ha de veure si darrere pot haver-hi algun interès econòmic, que és el que normalment passa, o no. En el cas de Greenpeace tenim una independència política, una independència econòmica, i no tenim cap altra condicionant que no sigui la mera defensa del medi ambient i de la pau. Sentat això, donarem unes nocions de lo que és el canvi climàtic, exposarem una miqueta què és, quines són les causes, quines són les conseqüències, i a partir d'aquí obrirem un torn, doncs, una miqueta de col·loqui o de preguntes o del que vulgueu per comentar una miqueta o a veure quines conclusions podem treure tots de l'exposició que farem. Llavors, ja sense més tràmit, dono la paraula a Alicia, la companyera de coordinadora del grup local de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Hola, bona tarda. Bueno, jo us presentaré una mica què és canvi climàtic, però moltes vegades pressuposem que la gent ja sap el que és el canvi climàtic. No? Donem per suposar que vale, hi ha canvi climàtic, com ha dit l'Òscar, i ja està. Aquí donarem una mica els conceptes bàsics de lo que és el canvi climàtic. Què és el canvi climàtic? Doncs és la modificació del clima del planeta a nivell global. Què vol dir això? A vegades nosaltres, sobretot ara, avui fa molta calor, per exemple, i diríem, clar, és que això és el canvi climàtic i fa molta calor, veritat? Doncs realment el canvi climàtic no és que un dia faci calor o molta calor, sinó que el canvi climàtic ve donat
per molts anys i el canvi de temperatura de molts anys. De fet, fa durant 200 anys la temperatura del planeta ha pujat un 0,85 i el que són els experts diuen que si puja fins a 2 punts, doncs tenim un problema, no? Que són les conseqüències que veurem més endavant. Les variacions climàtiques, molta gent diu, bueno, és que si canvia el que és el clima i si fa més calor i si hi ha més pluges i tot, doncs, bueno, és un fenomen natural que ha de passar, doncs igual que va haver períodes de glaciacions, activitat sísmica continuada o unes fortes radiacions solars. Com és un fenomen natural, doncs no fa cas i, bueno, doncs no passa res, no? És algo natural i es solucionarà de forma natural. Però, bueno, en l'actualitat, doncs la comunitat científica ja ha vist que realment qui ha sigut el problema? El problema no és un fenomen natural, tot el que és derivat, doncs això, que tenim fortes pluges, sequies, inundacions, tot això ve donat per l'home. Malauradament som nosaltres els que hem creat aquest canvi climàtic i els que ens hem perjudicat a nosaltres mateixos. Si preguntem què és el canvi climàtic i què és el que passa i quin és l'efecte hivernacle que tenim, doncs ho explicarem, a lo millor molts de vosaltres ja direu, pues jo ja ho sé, no? Però bueno, ho explicarem una miqueta. La Terra té una atmosfera, com ja sabem, l'atmosfera són molts gasos, i l'atmosfera el que fa és que quan el sol, bueno, venen els rajos del sol, els rajos ultravioletes, el que fa l'atmosfera és que els reflexin i que se'n vagin. Per què? Per protegir el que és la Terra. Però la Terra i tot ésser viu, i per poder viure, per poder evolucionar, necessitem calor i necessitem una temperatura. Llavors el que sí que deixa l'atmosfera és passar els rajos infrarrojos i que augmenti aquesta temperatura. ¿Vale? Què és el que fa l'efecte hivernacle i què és el que està passant i per què nosaltres hem provocat això? Doncs tenim les emissions de diòxid de carboni, que tots sabem que venen per diversos motius, que després explicarà l'Òscar, i a més tenim metà i òxid de nitrogen. Tot això degut als gasos, al gas natural, al petroli, al diòxid de carboni. Aquests gasos se van acumulant a lo que és entre l'atmosfera i la Terra i ens estan produint, perquè les plantes no poden assumir aquesta fotosíntesi d'aquest diòxid de carboni i per tant s'acumula a la Terra, entre la Terra i l'atmosfera, ens produeix l'efecte hivernacle, que és el que ens fa el canvi climàtic. Les causes ens les explicarà l'Òscar un momentet. Bueno, em fico per aquí. Les causes bàsicament són l'activitat industrial, tot l'àmplia que es vulgui, no? Des de tot tipus d'indústries que evidentment tenen un impacte de contaminació i d'emissió de gasos que evidentment socaven i donen peu a lo que és el canvi climàtic. Una altra causa són els transports, avions, cotxes i trens. Els avions tenen un efecte molt important per emissions, els cotxes evidentment per CO2, no hi ha un desenvolupament de cotxes elèctrics no contaminants, la majoria del que fan són emissions molt grans que evidentment condicionen i ajuden a tot això. El tercer punt és la desforestació, que implica doncs pèrdues de massa de boscos que tenen una implicació no només perquè no poden absorbir CO2, sinó que perquè a més la mera combustió de la desforestació el que provoca és més emissió de CO2, llavors és un cicle que es va continuant i el que fa és més del mateix. Suposo que haureu escoltat últimament parlar de l'aceite de palma famós, no? De l'oli de palma. La part de Sumatra, la part d'Indonèsia, doncs està desforestant pràcticament, es calcula que està desforestat un 80% del 100% de selva que hi havia en el seu origen, i això és per poder cultivar oli de palma, que s'utilitza pràcticament en tots els productes que tenim al súper, com qui diu. Llavors això provoca doncs uns efectes devastadors a tots els nivells, pèrdua de biodiversitat, pèrdua de tot tipus d'hàbitats i evidentment unes pèrdues de bosques que normalment són primaris que no tenen reposició. Bàsicament hi ha tres zones boscoses ara mateix que són de bosques primaris que tenen
o que haurien de tenir una protecció especial, que són la República del Congo, la part de l'Amazones i la part d'Indonèsia. Llavors, ara sembla ser que s'està reaccionant i s'està conscienciant una miqueta la gent del que és els efectes que té el consum de l'oli de palma, i llavors tot això pot ajudar a que es freni aquesta desforestació, però que és un punt molt important a efectes de que es pugui aturar d'alguna forma el canvi climàtic. I l'últim punt important és el de l'agricultura i ganaderia intensives, l'ús de fertilitzants, i un que és molt important és la ganaderia pel tema del metà dels animals, de la ternera. És a dir, la vedella el que fa és que les emissions de metà que té són molt més perjudicials, pràcticament 4 vegades més que el CO2, i llavors el consum de carn que n'hi ha, els nivells que n'hi ha, són totalment inassumibles i totalment insostenibles. Llavors, del que s'hauria de tractar és de, dintre del que són les causes que provoquen l'efecte hivernacle, doncs, perdó, el canvi climàtic, doncs d'alguna forma tractar de anar a la causa per reduir-la i d'aquesta forma que no n'hi hagi el procés que està ara mateix en marxa. Vale, ara parlarem de... Això són les causes, parlarem de les conseqüències. Bueno, molts ja haureu vist, i a les notícies surt contínuament, l'augment del nivell del mar. No? Si augmenta la calor, si tenim canvi climàtic, si hi ha l'efecte hivernacle, què passa? Doncs els glacials, el que són, bueno, tot el que és el gel, es desfà. No? Si es desfà, doncs el nivell del mar augmentarà i per tant doncs, desapareixerà moltes platges, moltes costes, i a les zones on hi havia gel, els pols i així, que desapareix el gel, doncs quedarà terra, i aquesta terra també el que es farà és explotar-la. Si l'explotem estem canviant totalment l'equilibri, la diversitat, el sistema. Vale? Després l'extinció d'espècies, doncs, bueno, com ja sabem, també a l'augment de la temperatura doncs hi ha espècies que vivien en una zona i que es desplacen en una altra. Això que provoca? Doncs un canvi també d'espècies, una extinció de les que no poden subsistir per lo que és el clima. I després, bueno, doncs, espècies invasores que realment el que fan és adaptar-se, i les depredadores d'aquestes espècies invasores no hi són perquè estem en una altra zona i no existeixen. Per exemple, teniu l'exemple del mosquit tigre. El mosquit tigre és un mosquit que a temperatures de baix de 5 graus sota zero doncs ja es moren. Què passa? Que a l'augmentar el nivell, bueno, la calor, el que és la temperatura, estan subsistint i se'n van a altres zones. Zones com la nostra doncs no hi ha depredadors per a aquests mosquits, per tant és perjudicial per tot, per l'ecosistema, per la biodiversitat, per tot. L'acidificació dels oceans. Per què es produeix això? Doncs pel CO2. El CO2 se'n va al mar, el mar es torna àcid, el pH puja i per tant el mar ja no és tan fèrtil i les espècies també tenen un perjudici. També canviem tot el sistema, tot l'ecosistema, i per tant no poden sobreviure. A l'augment dels fenòmens meteorològics extrems, bueno, ara us posaré uns exemples de cada un que han sortit a les notícies, però clar, estem veient ventades molt fortes, inundacions, pluges, molta calor, molta sequia, inundacions, tot. I la major diferència entre països rics i pobres. Aquí també estem parlant de lo que és un canvi social. Per què? Doncs, i econòmic. A veure, tenim zones, per exemple, a Florida, no sé si ho heu sentit fa poc, que a Florida, i degut al canvi climàtic i les inundacions, el nivell del mar ha augmentat. Què ha fet Florida? Doncs com que té diners, i ha invertit 400 milions de dòlars, ha pujat tots els carrers. D'aquesta manera es soluciona? Pues, bueno, pot ser momentàniament, però bueno, és una cosa que a la llarga, com tot, pues, pujarà més i està a cert punt. Però ho poden fer, de moment ho poden fer i es mantenen. Si anem a l'altra part, a lo que és Pakistà i al delta de l'Indo, per exemple, que hi ha 1 milió d'habitants, clar, aquesta gent no té aquests diners. Llavors, si puja el nivell de mar, no tenen aquesta possibilitat d'inversió, de pujar carrers ni res. Per tant, pobresa, migració, inundació i tot el que comporta això. Vale? Us poso uns exemples.
Això són notícies que han sortit, que surten als diaris, a internet, ho teniu, i és una miqueta en base amb el que hem dit abans de les conseqüències. Per exemple, aquest, que els habitants de Kiribati busquen un país que els adopti. Això és tal qual i està succeint de veritat. És a dir, el que és el president del país, són illes del Pacífic Sur, que diu, clar, tenen 2 metres només d'alçada, per tant, dintre de poc ja no hi seran. I estan buscant altres zones que comprar per poder anar a viure. Això estem parlant ja, si ara parlem de refugiats, això serien refugiats climàtics, que dintre de poc parlarem d'ells. Llavors, doncs, bueno, és que sapigueu, des del, suposo que molts ho sabeu ja, des del 1947, 5 illes ja han desaparegut. O sigui, no és un tema que diguéssim ho estem inventant o pot ser, no, és real, és així. Vale? I veieu, aquí ja ho posa, el president ha iniciat una gira internacional a fi de trobar un país d'adopció pels seus ciutadans. Bueno, suposo que tots sabem, no? Si estem aquí i bueno, som de Reus, de Tarragona, i és la nostra zona, tenir que migrar i tenir que canviar tota la nostra vida és problemàtic. Vale? Bueno, això ja ho veieu. Aquí no solament l'illa que hem comentat abans, són totes les illes del Pacífic, Alaska també està passant i bueno, dintre de poc pues, les costes desapareixeran. Diu Àfrica pateix el que contaminen altres. Què vol dir? Doncs, per exemple, a Texas es produeix CO2. Què produeix més CO2, Texas o Àfrica? Doncs, tal com està el sistema i, com, bueno, i per l'evolució econòmica, Texas produeix més CO2 que el que és Àfrica. Qui pateix més, Texas o Àfrica? Doncs Àfrica no té les solucions, no té remeis, per tant té més pobresa i pateix més aquestes emissions perquè l'afecta més en qüestió de clima. Vale? Produeix més sequies, més pobresa. Per tant aquí, canvi climàtic, doncs conseqüències econòmiques, conseqüències també a nivell social. Les papallones que estan obligades a volar molt més lluny i més alt. Per què? Doncs, a l'haver aquest calentament, el que són les plantes, les flors, triguen més en obrir-se i clar, el que són les papallones, en comptes de fer-ho en el seu hàbitat normal, tenen que desplaçar-se, el que hem comentat una mica abans, el del mosquit tigre i altres espècies. En aquest cas també podem comentar les vits, abans bueno, es plantaven amb un nivell, no? I ara tenen que plantar més alt perquè puguin créixer bé. En relació a les costes que comentàvem abans, per les ventades, per l'onatge, tot això ho hem estat veient en aquests dies i aquí a la zona de Tarragona hem tingut fa poc unes ventades molt fortes, de fet aquí a la platja, a la Pineda, a la Sabinosa, el que és Salou, tot. Què comporta això? Doncs pèrdues econòmiques, perquè clar, o sigui, si l'onatge arriba a la platja i hi ha construccions, com tenim construccions a la costa, tot això es perd i per tant també és una pèrdua econòmica. Bueno, i els glacials, és el que comentàvem abans. Els glacials pirenaiques són glacials perpetus, abans feien una mida de 45 quilòmetres, i ara ja són 5 quilòmetres, o sigui, penseu que la baixada ha sigut molt forta i com diem nosaltres, us aconsellem que aneu ja a veure'ls, si encara no els heu vist, perquè dintre de poc ni aquests 5 quilòmetres tindrem. Vale? Són llocs, aquest és l'Aneto, vale? I bueno, aquí a Catalunya tenim uns Pirineus preciosos, amb uns glacials també molt bonics. I com veieu, doncs, bueno, això és un glaciar, però bueno, que a poc se van desfent. Bueno, en relació amb això que comentava l'Alícia dels glaciars, n'hi ha unes fotos molt bones a internet que són fotos de fa 50 anys i actuals. Llavors, clar, es veu la muntanya, el perfil, i es veu el terreny que s'ha perdut als glacials. No? És molt curiós perquè es veu que realment hi ha un retrocés que és objectiu i que és important. No? Bueno, això és l'estratègia espanyola d'adaptació al canvi climàtic. Clar,
Avui en dia pràcticament ningú qüestiona que existeix el canvi climàtic. És a dir, es parla d'adaptació des de fa molts anys al canvi climàtic a banda d'alguna teoria negacionista de l'existència mera del canvi climàtic. Però la realitat és que del que es parla ja és de l'adaptació al canvi climàtic. Llavors, la majoria dels països tenen ja lleis i tenen regulacions que tracten de minimitzar en la medida que es pugui, segons els recursos que es tinguin, el canvi climàtic, els efectes. Per què? Perquè es diu, això no ho podem aturar. Per què no es pot aturar? Perquè les previsions que es fan o que es volen fer per aturar el canvi climàtic passen pel tema econòmic. I què és el que passa? Que per aturar realment el canvi climàtic hauríem d'aturar tota l'activitat econòmica. I això és inviable. Llavors, què es diu? Es té que fer una reducció del que són les emissions, però es tenen que continuar fent emissions. Això que implica? Que evidentment continuarà pujant la temperatura. Llavors això implica que el que ja està, que ja s'ha emès a l'atmosfera i el que es continuarà emitint, que comporta la necessitat d'una adaptació al canvi climàtic. Llavors, el propòsit és la limitació a 2 graus de subida màxima de temperatures. Això és el que us explicava fa un moment. Clar, aquests 2 graus pràcticament són impossibles d'evitar que passin. Les previsions són, bueno, n'hi ha de tot, segons on la font que t'agafis, n'hi ha que arriben més o que arriben de més. Però el que sí que està clar és que n'hi haurà 2 graus de pujada i llavors això necessita que n'hi hagi un pla d'actuació i d'adequació. Bueno, el projecte, aquí està més o menys els canvis que poden generar impactes i aquí si veieu de lo que parla és pràcticament tot. Clima regional, per què? Perquè evidentment l'increment de les temperatures donarà peu a això, a que n'hi hagi canvis dels climes que tindran nivell local. Dels ecosistemes terrestres, perquè clar, penseu que l'impacte de la pujada de temperatures realment afecta a totes les escales. Llavors el que són ecosistemes terrestres evidentment tindran una alteració per aquesta pujada de les temperatures. Ecosistemes aquàtics continentals, més calor, menys aigua, una afectació a tots els nivells, a nivell de la mateixa aigua i de la dependència aquesta de l'aigua, a nivell d'animals, de funcionaments, a nivell de tots. Podeu veure que l'afectació està relacionada directament amb les causes, el sector pesquero també, la biodiversitat vegetal, l'animal, recursos hídrics, n'hi haurà menys aigua per les preses, menys energia, també n'hi haurà una afectació que d'alguna forma es tracta de que n'hi hagi alguna previsió, recursos edàficos, la coberta vegetal tindrà una afectació per l'increment de la temperatura i de producció. El sector forestal, evidentment, més calor, més incendis forestal, més problemes, menys aigua per apagar-los. En fi, si veieu una miqueta, al final està tot molt interrelacionat. El sector agrari, evidentment, les zones costeres, en la qual es preveu una estratègia pròpia per la problemàtica que n'hi ha de zones costeres a nivell de l'estat nacional. Riesgos naturals, tipus de ventisques, de terratrèmols, de tot això. El sector energètic, perquè n'hi ha una previsió de que n'hi hagi problemes també d'energia, perquè tota la producció hidràulica, en teoria, tindrà una baixada de producció. El turisme, perquè no és el mateix vindre a estar a l'estiu a la platja a 35 graus que a 42. Llavors probablement hi haurà zones que no tindran o que tindran impacte de turisme i n'hi ha altres doncs, que potser que siguin més fredes a l'estiu i guanyaran turisme, però el que està clar és que tindrà un impacte evident. El sector de les assegurances, pujaran les assegurances, això és una afectació econòmica, però què passa? Doncs que si ha d'haver-hi una inundació del tipus que sigui, els segurs tindran que pagar moltes quantitats i evidentment això suposarà un increment de les primes, de les assegurances en general, i una repercussió en definitiva econòmica. I també de la salut humana, per què? Perquè més espècies invasores, doncs el mosquito tigre que parlava abans la companya, doncs transmeteixen malalties que tindran que tenir un tractament doncs, si és malaltia tropical, que ara no tenim aquesta problemàtica, i derivat d'això doncs, pràcticament tot. El que és important és que el projecte tracta de preveure canvis, delimita el que són els canvis que en principi s'haurien de tractar, però en realitat estan molt interrelacionats tots. Aquests projectes estan pràcticament a tots els països. N'hi ha països que no els tenen, però pràcticament aquesta voluntat i aquesta acceptació de la realitat del canvi climàtic
a nivell mundial és general. L'estratègia espanyola, com podeu veure aquí, té dues parts. L'avaluació de la situació actual i previsió futura, més oleatges, més nivell del mar, més acidificació, que ha explicat la companya abans en què consistia. Clar, penseu que tot això a més té un problema afegit, que és que la natura realment és molt agraïda, però la tenim que deixar que faci la seva evolució i la seva feina. És a dir, si tenim una platja i té més oleatge, doncs si té possibilitat la platja de créixer perquè no n'hi ha un passeig, perquè no n'hi ha, perquè estan les plantes originals, la savina que afavoreix que la platja es desenvolupi, doncs tot això ho compensaria d'alguna forma, però realment, estructuralment i conjunturalment, no donem facilitats a la natura. Llavors, hi ha problemes que es preveuen com necessitats de canvis i necessitats d'afectacions, però que realment la solució seria conjuntural i de base i que és complicada. N'hi haurà menys aporta de sediments, bueno, aquí podeu veure un riu, tindran menys caudal, menys aporta de sediments, menys delta, menys riquesa de la terra, més problemàtica en definitiva. I la capacitat de recuperació, que és el que explicava abans, si no tenim aporta de sediments, no tenim una natura que estigui en ordre amb l'equilibri que necessita, al final la capacitat de recuperació, si no és econòmica, doncs realment no existeix. La segona part és objectius i directrius que tracten de que aquests canvis tinguin una afectació mínima o que sigui la menys possible. Us comento en relació amb això que ara ha sortit el pressupost i s'ha recortat un 45% el pressupost que estava destinat abans per a preveure els efectes del canvi climàtic. El qual vol dir que anem una miqueta allò del cosí del Rajoy, que deia que això del canvi climàtic que no sabia què era, no sé si us en recordeu, no? Doncs sembla que no acaben d'entendre bé, que es tenen que ficar diners, probablement és un sector que no dona vots, que no té un interès econòmic específic, i al final penso que està una miqueta també el tema de que pensen que això no és real i que això passa a les Isles Kurukiti i no al costat, no? La realitat és que això és el delta d'aquí, això està al costat nostre, i una previsió d'augment de les temperatures implicaria que tota la part que està dintre del mar, perquè m'enteneu, a límit coster, això es perdria un augment de les temperatures, és a dir, que realment el problema el tenim a casa i el tenim molt a prop, que no és una qüestió que diguis, bueno, això són de la isla no sé quan, que marxaran a no sé on. No, és un problema que és real i que el tenim doncs, a prop i que ens afectarà, d'una forma o d'una altra ens afectarà. Bueno, les conclusions. Les conclusions a mi m'agradaria que es treguin d'aquí, no que les donem nosaltres o que nosaltres parlem de conclusions, sinó que vosaltres exposeu quines conclusions penseu que es poden treure de tot això o quines possibilitats n'hi ha o fins i tot quines crítiques o quines dades es poden afegir a efectes del que és el canvi climàtic. Si algú s'anima per comentar alguna coseta. No, sí, bueno, després de les interessants explicacions que han fet, obrim col·loqui interactiu, que és sí. El que has comentat, Òscar. Endavant, teniu el micro, el qui vulgui parlar. Jo, si voleu, us ho passo. Si algú vol. Hola, jo el que diria és que hi ha una alternativa, per exemple, amb això, en vez de fer lo dels fòssils, l'alternativa seria fer més energies, l'energia solar, l'energia eòlica, perquè tinc entès que Alemanya, amb menys sol que nosaltres, tenen molta més energia solar que nosaltres. Això seria una de les alternatives també, per poder deixar les nuclears i el que és els fòssils aquí a Espanya. Jo crec que avui dia hi ha se pot fer perfectament, si no es fa és per motius, per interessos que ja sabem tots. Sí, jo estic totalment d'acord amb això. Eh? És a dir, el problema és que de les 6 empreses més grans del món, 5 són petroleres. Llavors, clar, per què no tenim cotxes elèctrics? Perquè són molt cars els cotxes elèctrics. Tenim tecnologia per fer cotxes elèctrics? Clar que la tenim, des de fa 50 anys, però si anem a la Lluna, si tenim bombes que penetren 50 metres i exploten, vull dir, coses que són impensables, no? Això existeix.
El problema és el tema econòmic. Clar, com dius molt bé, clar, el problema de tot això és la voluntat política i el tema econòmic. Quan estàvem parlant d'adaptació del canvi climàtic, del protocol de Kyoto i tot això, que he vist que n'hi ha una altra conferència que em sembla que és molt interessant, veureu quan es parli del protocol de Kyoto que realment hi ha uns interessos econòmics darrere d'això brutals, molt més importants que els econòmics. Rússia afirma, si se li garanteix que se li donaran $X milions per desenvolupar les petroleres que té i per gastos que té. Clar, llavors veus que realment no n'hi ha un interès del que és el medi ambient, sinó que l'interès és econòmic. N'hi ha països que no han ratificat els protocols. Els percentatges d'emissions estan en funció del desenvolupament econòmic que té cada país i del que ha contaminat abans, però després n'hi ha bolses de venda de CO2. Vull dir que realment la problemàtica és veritat, és a dir, un dels pilars del canvi climàtic és la combustió dels fòssils, està claríssim, el petroli i el carbó. Són els grans problemes. I si no hi ha una voluntat política combinada amb algun tipus d'estratègia comercial o potser per pressió ciutadana que d'alguna forma aconsegueixi que això quedi de manifest, és molt complicat. És molt complicat. És a dir, nosaltres com Greenpeace el que tractem de fer és això, és a dir, tractem de pressionar a qui provoca el problema, tractem de conscienciar la gent perquè protesti i digui el que n'hi ha i tractem d'anar una miqueta a l'arrel del problema, que en el fons, a data d'avui, són el carbó i els productes fòssils, el petroli i el gas també, però en distinta proporció, evidentment. Bueno, després hi ha un altre gran perill, les centrals nuclears no contaminen, però si contamina és que, bueno, ja deixa aquella terra per milers d'anys que no pots anar ni a viure ni res. Bueno, a les nuclears n'hi ha una problemàtica diferent, perquè els defensors, bueno, els defensors no, però els que no estan d'acord amb el canvi climàtic o els que estan a favor de les nuclears, el que diuen és això, que les nuclears són favorables perquè impedeixen el canvi climàtic. Però clar, això potser ja és un altre debat, no? En el sentit que les nuclears tenen altres problemes afegits. Clar, i a veure, tenen un perill evident, no és veritat que siguin fonts autònomes independents perquè l'urani s'estreu en unes condicions lamentables i es té que importar, n'hi ha una gestió de residus que és molt problemàtica, però el que és veritat és que n'hi ha països que sí que han dit, bueno, canvi climàtic, doncs fem nuclears, però no són la majoria. No són la majoria. L'aposta són les renovables, és a dir, el criteri entenem que sempre té que ser el sostenible, és a dir, el que tingui sostenibilitat és el que en principi es té que apostar. No, dic, vostès no sé si ho sap, però volen dir que Reus, per exemple, tenim un mini transvassament que es va fer, l'aigua s'agafa després de les nuclears d'Escó i Vandellòs i de la petroquímica de Flix. Aquí hi va haver una coordinadora contra això perquè el que dèiem era que almenys si es fa el mini trasbassament que es fes abans d'aquestes centrals nuclears i de Flix, i clar, i jo personalment penso que no es va fer cas per dos motius, perquè deia ser molt més car i la població, clar, va passar de tot com sempre, que yeah. La població l'únic que va és viva Espanya, viva Catalunya i viva el Madrid o viva el Barcelona i el demés tant li fot a la població. Sí. És complicat. El que passa és que el tema de les nuclears dona per una altra sessió, potser, o per més d'una, no? Però és molt interessant, molt interessant. Jo voldria fer, si creieu que l'agroecologia servirà com una alternativa possible, i després és divertit, els que ens agrada anar d'excursió por ahí, de veure que a Rocafort de Queralt hi ha tres línies de ventiladors, digue-li com vulguis, que donen energia, donen calés a la gent que té un terreny, però no donen llum a Rocafort. Tenim tres centrals nuclears que funcionen i tenim una petroquímica de puta mare i un turisme de trons de mico, que és una contradicció. Fins quin punt primer creieu que l'agroecologia pot arribar a ser algo positiu i fins quin punt es pot trobar un equilibri en les nostres comarques? Bueno, jo penso que l'agroecologia, és que al final el criteri i la resposta sempre és la mateixa, és la sostenibilitat. En la mida en què sigui sostenible és bo i es té que invertir en això, però clar, depèn del tipus i depèn de la quantitat
d'explotació que es faci serà sostenible, tindrà viabilitat i dels productes que s'utilitzin o no la tindrà. En principi, nosaltres pensem que a efectes de sostenibilitat i a efectes de desenvolupament és una bona opció. Però, clar, el que és veritat també és que s'ha de veure fins a quin punt és sostenible això o no és sostenible. Perquè al final tot això té derivacions complexes, en el sentit de s'ha de veure fins a quin punt és un problema de massa demanda o no, en quins criteris, quina terra tenim, quines condicions, i llavors tot això ho acaba complicant. L'altra qüestió que és la compatibilitat o no, clar, a mi em sembla bastant contradictori que tinguem doncs, un turisme com el que n'hi ha a la província i que realment estigui al costat unes empreses químiques o unes nuclears que tenen un perill, que jo penso que si algun dia de l'estiu n'hi ha un problema d'una emergència greu, no n'hi ha vies de sortida. Llavors, això d'entrada no és lògic, però a banda d'això el criteri és el de la sostenibilitat. És a dir, si n'hi ha estudis i n'hi ha recursos perquè sigui sostenible tot això, en principi penso que ningú dirà que no, però el criteri sempre és el de la sostenibilitat i això no ho sembla, com dius. És a dir, a priori doncs no sembla que sigui raonable. Que el canvi de model és molt complicat, és molt complicat. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bueno, jo el que diré, no sóc gaire optimista com està el tema, perquè bueno, escolto que les nuclears allargaran el que és la vida de les nuclears, que ja estan ja més que obsoletes, i a part d'això el nostre estimat president dels Estats Units, Donald Trump, ja aposta pel carbó, aposta per les nuclears, i bueno, veig que els altos mandos, com aquell que diu, estan tancats en aquest cercle de sota cavallo i rei i no surten d'aquí ni renovables ni panells solars. Bueno, en aquest país, en Espanya, ja amb això no s'aposta ja per a l'energia solar i abans se donaven subvencions. Bueno, jo veig que la meva canalla tindran feina per sobreviure en aquest món, perquè veig que no s'han tancat en un cercle que veig que no surten aquí, que no surten aquí, sí, moltes conferències, però veus que tot continua igual i si no es van d'ellos, que ah, això és de l'any, bueno, ara no me'n recordo l'any, 1981, que se va fer la nuclear, però se pot allargar més, una mica més la vida. Jo perdoni que sigui no sigui tan optimista, però no ho veig, no ho veig això que vagi... que vagi, diguéssim, a la cosa, a una conclusió positiva, se pot dir així? Bueno, la realitat és que el panorama no és alentador, que es diu, no? Això és veritat, però això no implica que no es puguin fer coses o que no es tingui que fer coses. És a dir, hi ha una relació molt directa entre el que són els interessos de les elèctriques, els interessos de mantindre les nuclears, són diners en el fons, però el que és veritat és que al final, el que són les persones, els ciutadans, tenim la possibilitat de fer canvis i de pressionar i de protestar i de dir no estic d'acord amb això. És a dir, jo no tinc per què suportar que tu contaminis i que jo et pagui una subvenció al rebut de la meva llum per la nuclear teva. Això és així. És a dir, n'hi ha coses que són tan palmàries que realment hauria d'haver-hi una revolució. Jo penso que és complicat, però també penso que no es té que desistir i que no és que no n'hi hagi esperança, és complicat i penso que és important tot el que es faci. Aquesta conferència és important, el que es pugui comentar amb gent, el que es pugui fer, que veus a internet una pàgina firma aquí, doncs que es firmi, tot suma i penso que tot ajuda. Que és molt complicat, que n'hi ha molts interessos? Evidentment. Però bueno, jo penso que al final sí que pot haver-hi certa esperança. N'hi ha dos criteris que jo particularment opino que són importants, és a dir, un és la convicció, que la gent digui doncs mira, això no m'agrada, això no vull que sigui així i ho tenim que canviar. I un altre potser serà l'econòmic o el necessari. Ara mateix un dels països que està invertint més en renovables, que és el futur i que està clar, perquè a més és una inversió que és de per vida, no? Fes la inversió i ja no tens més gasto, com qui diu, és Xina. I per què Xina està invertint tant en renovables?
Doncs ho hem vist als telediaris, perquè estem a les ciutats amb la mascarilla i sense respirar. Llavors és una qüestió que no és per convicció del medi ambient i tal, no, perquè diuen és que ens morim. Tenim que canviar això i quina és la solució? Nuclears, no arribem a temps, entre que muntem la nuclear ja estem tots morts. Tenim que aturar això i apostar per renovables, i és el que estan fent. Llavors, potser que criteris d'un tipus i d'un altre poden ajudar i poden donar una miqueta més d'esperança a tot això. Però penso que en tot cas és important continuar protestant i continuar en una actitud una miqueta de demanar coses, no? Això no estic d'acord i això no pot ser així, i protesto. I no em deixes protestar, doncs continuo protestant, m'és igual. Però penso que és important que n'hi hagi una convicció darrere de tot això. Bé, bones tardes. Miri, jo li faré una exposició pràctica que estic vivint. És a dir, no visco de fantasies. Jo me feia abertura per mi, i l'estiu passat, l'any passat, vam arribar amb unes temperatures de 33, 34, 35 graus. Estic parlant de Reus, de l'àmbit local. Conseqüència. Doncs conseqüència, per exemple, els carabassons no me'n va sortir cap. És a dir, vaig plantar unes plantes, com sempre, ecològiques, en fem de cavall, perquè em surt més barat, hi ha cavalls, aigua amb abundància, però em vaig quedar sense carabassons. És a dir que en aquells moments teníem ja unes conseqüències que no les acceptem, però que són reals i molt negatives. Per exemple, vaig comprar 200 grams de llavor de bajoca i a les temperatures que feia semblava la bajoca, me sortia la planta, durant una hora o dues t'arribaves a una altura determinada i la planta es va morir. No vaig collir cap bajoca. Vaig plantar tomàquets, com sempre, li puc demostrar, o vostè es pot informar, jo per encàrrec de la CONI, a la Reial Santa Maria, em va demanar que fes verdura per la gent que necessitava d'aquí Reus. Jo amb 200 plantes de tomàques vaig fer quasi 800 quilos de tomàque del Benac. I aquest any la tomaquera, l'any passat, la tomaquera amb la temperatura no creixia, la flor queia. Resumint, que amb 180 tomaqueres vaig collir una misèria de tomàques. És a dir, això són conseqüències econòmiques que no se'n donem compte, però que estan aquí. I en un moment determinat, ara imaginem-se que un dia o un any, enguany, si enguany arribéssim a 36 o 37 graus de temperatura, les plantes que aquí construïm no m'estranyaria que portés una pèrdua econòmica impensable. Plantava bledes i la bleda se'm tacava, però jo, a base de plantar quantitat, doncs les aprofitava, en fi, menjava bledes. L'any passat no vaig menjar bledes i em vaig plantar, si normalment no plantava 100, no vaig plantar 300 i no vaig menjar bledes. És a dir, que hi ha unes conseqüències que no les veiem, però que ja les tenim al damunt. Si ara vostè va al camp, i abans hagués anat al camp, jo recordo que durant la guerra vivíem pels bombardejos amb un mas, no venia amb el poble, i ara no hi ha papallones. Abans hi havia diversitat de papallones molt maques, amb colors blanques, 50.000 coses. No hi ha papallones. Què li diré? Diem això, no sé, saltamons, no sé com se diu. No n'hi ha. Aquestes coquetes que feia llum, no n'hi ha. Aurenetes, no en venen. És a dir, que sense donar-se'n compte ja estem patint una transformació que la tenim a la vista i no en fem cas. Quines seran les conseqüències? No les sé, però això és real. No podem parlar de, posem per cas, de caragols, perquè ja sabem que els caragols, si no tenen menjar, perquè hi ha altres visites, doncs se maten els caragols. Això és una cosa circumstancial, però que també ho provoquem nosaltres. És a dir, hi ha una sèrie de coses que ja les tenim, no a sobre, ja les patim, en petites escales.
però queda una pregunta a l'aire. Si en relació a l'any passat, enguany, pugés un grau o dos de temperatura, quines serien les conseqüències? Jo no les sé. I penso que la gent o les autoritats no hi han donat la suficient importància. Sí, jo penso, és veritat, clar, les conseqüències no se saben fins que realment no es materialitzi, però ha dit vostè una cosa que és molt important, que és que el canvi climàtic comporta una pèrdua econòmica que està molt distribuïda entre tots. Vostè no fa la seva collita, és per el que sigui. Sí, però és una pèrdua econòmica que té vostè, que tindrà un altre senyor d'aquí, una altra senyora d'allà, un altre que tindrà cria del que sigui que perdrà. És a dir, si us fixeu, individualment hi ha una pèrdua que pot ser petita però que la suma de tots és molt gran. Però qui provoca el canvi climàtic? Ho provoquen les petroleres. I què paguen? No paguen, guanyen diners. A costa de què? De la seva collita. I de l'aire que respirem, i de més calor, i d'un càncer de pell, i de... M'explico? És a dir, ha dit vostè una cosa que és molt important, que són els efectes, parlaven dels països ricos i els països pobres, no? Però és que anar a un altre nivell, a nivell global i particular, ens trobem una miqueta el mateix. I realment qui té el poder i qui té la força, doncs és el conjunt de la població. No haurien de ser unes empreses que volen cremar petroli, carbó. N'hi ha estudis que diuen que si tot el petroli que n'hi ha es crema, no es pot respirar. És a dir, no es pot arribar a un punt de que s'esgotin les reserves de petroli perquè no és factible, no podria ser materialment. Doncs sembla que vagin en aquest camí a esgotar quin és el límit que ja no es podrà quasi ni respirar. No és raonable, no és sostenible i no és lògic. Sí, la vostra organització s'ha caracteritzat per fer sovint actuacions bastant espectaculars de protesta, el Rainbow Warrior, tot sí. Això. No? Aleshores, aquí el govern d'Espanya el que ha fet és un impost al sol, sí. Que considero que és un escàndol, i trobo que hi ha un silenci bastant extens per part de la classe política, partits que s'autoanomenen d'esquerres i que lluiten en contra del canvi climàtic, no diuen res que hi ha l'impost al sol i d'això. La meva pregunta és si la vostra organització té previst fer alguna actuació sonada en contra de l'impost al sol del govern d'Espanya. Bueno, l'organització el que fa, a veure, treballa en campanyes i llavors en aquestes campanyes el que tracta és d'anar a la base una miqueta del problema i també es fa incidència política. Que incidència política és que a través dels grups locals es parla amb els polítics. A veure, ara què ha passat? Que Ciutadans ha apujat el Partit Popular amb l'impost del sol. Llavors què es fa? Es fa incidència política tractant de que es donin explicacions, de que es digui per què es fa o per què no es fa i d'alguna forma que tinguin una pressió per veure si es pot canviar o no canviar el sentit de la votació o que es donin unes explicacions que siguin més o menys raonables, perquè això està a internet, també fa dos mesos sortia el Rivera dient que això era infumable, que això no podia ser i ara estan dient que sí. Llavors l'organització als nivells que pot, el que tracta de fer és incidència a tots els nivells. El problema que té l'organització realment és un problema de pressupost, és a dir, n'hi ha tanta problemàtica, a més Greenpeace actua a nivell global, a nivell mundial, no? Li preocupa realment, li preocupa més el canvi climàtic que no un problema específic que podria ser el Delta de l'Ebre. No? Llavors, dintre del que són els recursos que té, la prioritat, evidentment, ara per ara, és l'impost del sol, perquè es carrega totes les renovables. Vull dir que es fa el que es pot. Sí, aquest senyor de, allà és. Escolti, senyor, jo el problema gran el veig amb el cotxe. El cotxe al cap de l'any mata 1.100 persones. Cada any es posa un milió, es ven un milió, 100.000 vehicles, a vegades 100.000 cotxes cada mes. La contaminació continua, que és enorme. I tot es gasta pel cotxe. El cotxe té prioritat de tot. Es fa un gran gasto per una cosa que està matant, o sigui que no... A veure com es veu això.
Vostè veu quant temps podrem durar amb un augment d'un milió i més d'un milió cada any i la contaminació quants anys tardarà matant-nos a tots? Bueno, el tema dels cotxes, a veure, és un tema complicat, és un tema complicat. N'hi ha pensaments, no? Sí, bueno, n'hi ha gent que pensa que el cotxe elèctric és la solució amb això, no? Jo no ho tinc tan clar que sigui la solució, però en qualsevol cas és millor que els cotxes que n'hi ha ara. Però el que és veritat i el que és impossible i impensable és que ara Xina està en un procés de desenvolupament important, econòmic, no? És impensable que 1.000 milions de xinos tinguin cotxe, és impossible, és a dir, no respirarem. Llavors, n'hi ha solucions que vindran soles perquè no podran ser, i n'hi ha altres que haurien de ser mitjançant polítiques de transport públic, de foment de subvencions a les bicicletes, bicicletes elèctriques, altres solucions que són possibles, que són viables, però tenen que tenir voluntat tant des del govern com des de la gent a nivell individual. Llavors jo penso que el problema del cotxe és un gran problema i tindria una solució molt fàcil, que seria el litre de gasolina a 5 euros i s'acabaven els cotxes, perquè quan pica la butxaca s'acaba el problema. Però la realitat política d'això no la veig. Llavors penso que és un problema que necessita temps i tindrà una sortida, però ara per ara no es veu, això és veritat. Sí. Sí. Posis el micro davant, que no se sent, per favor. Aquí pues no es nota perquè no està edificat i perquè l'aire s'endú i d'això, però unes ciutats grans, allí es queda el fum i no marxa, i sí. allò es fixa i mata. Sí, el que passa que quan el problema és tan gran, com pot ser que sigui ja doncs, a Barcelona o a Madrid, llavors és que és necessari una solució. Sí, a veure on està la solució. És... Sí, però és com el que parlàvem abans de Xina. Arriba un moment que tenen que anar amb mascarilla, que tenen un diagnòstic de 50 càncers cada dia i llavors s'imposa la solució. Llavors, això no vol dir que es tingui que deixar, perquè nosaltres, què és el que volem? Que es fomenti el transport públic, que no s'utilitzi cotxes de gasolina ni gasoil, però clar, això és complicat. És complicat. Sí, una pregunta. Les ONGs com és Greenpeace té incidència o apreta prou com a ONG els diferents canals polítics o canalacions polítiques? Bueno, a veure, no, segurament no. Però és que tenim la capacitat que tenim com a organització. És a dir, no som més que una ONG, estem declarades d'utilitat pública, tenim un prestigi social, però a nivell polític realment ens falta una miqueta de força que impliqui més els polítics. A veure, Greenpeace té actualment, Greenpeace a Espanya, 108.000 socis. El que l'intimida potser al polític és el possible votant de Greenpeace que digui, doncs jo si tu no fas cas a l'organització no et votaré. Si Greenpeace tingués 10 milions de socis, doncs probablement els polítics serien més receptius a el que es pugui. Però la nostra incidència política realment és limitada, és veritat. Però no, una de les possibles accions no és intentar aglutinar més gent, fer més associats a Greenpeace per tindre més poder que impliqui més poder polític? Sí, sí, però Greenpeace no té una finalitat, té una finalitat de defensa del medi ambient, però no és una empresa que vulgui fer socis que paguin la quota, que paguin diners. Es necessiten els diners per fer les campanyes, però la prioritat no és la de ser més gent i tenir més diners. M'explico? És a dir, són dues coses que són compatibles, és a dir, es vol fer més gran i es vol que n'hi hagi més socis. Però té que venir una miqueta de la voluntat de la gent, és a dir, té que haver-hi darrere doncs, un recolzament del que fa l'organització i de les polítiques que fa de conformitat amb tot això. Bé, miri, això dels polítics són persones que no tenen ofici i per comprendre certes coses les has de viure.
Jo només els hi faré una observació. Ja, si baixen vostès per aquesta carretera d'aquí a la... ja no sé com se diu, tant se val, que hi ha una escola d'agricultura, a mà dreta hi ha un camí. Allí fas cap el mas que es diu del Xuquito, diu Xuquito. Bueno, aquell noi va plantar 5.000 enciams, no en va collir cap. Això només se comprèn, o es vol comprendre, si ho veus, que aquell amb tota la il·lusió perquè s'hi guanya la vida, i no ho sé, en dos dies allò va créixer d'una manera, es van fer trossos d'or i no en va collir cap. Això s'ha de veure. Si no es veu ni es vol reconèixer i s'ignora, la solució no cal buscar-la perquè no saben què hi és. El dia que vindrà el problema, el dia que vindrà el problema és el que li he dit abans. Potser serà que en lloc d'arribar a 34 o 35 graus passem als 36-37 i la gent vagi a la plaça i no trobi verdura. Aquell dia es donaran compte de la realitat. Però està clar, el mal ja està fet. I això no és com, no sé com explicar-li, una planta, per molta via, per molts abonos que hi passis, són dos mesos perquè et surti normal. Doncs estaran un temps sense tindre menjar. Quines conseqüències tindrà? Imprevisibles, no ho sé jo les conseqüències que pot tenir, però vostè avui dia, per desgràcia, el món és una espècie com el Rajoy, que ja ho arreglarem demà. I el problema és el que és. Miri, doncs tenim, per exemple, unes lleis que donem, que es promouen, i vostè sent que cada dia hi ha més persones que maten a la seva dona. Mira, però no hi fan res. Si el tipus... Mira, li explico una anècdota. Això és real. Jo estava a Venezuela. Hi va haver un noi que va violar amb una noia. I el seu pare, sap què va fer? El va capar. Caram. Sí, sí, vostè rigui. Però es va acabar el problema. Aquell no, sí. No va ser cap reincident. La llei de Talión. Sí. Oh, la llei del Talión. Sí. Ja sé que és absurd el que els dic. O sigui, que vostès no ho comprenen. Però en aquells anys li estic parlant de l'any 56, 56-57, en aquells temps que un home viola amb una dona era molt sèrio. Llavors, aquella nació que els hi volem donar lliçons ho van solucionar. No ho van solucionar, ho va solucionar el seu pare. Aquesta és una realitat. I repeteixo, el dia que anem a la plaça i no trobem això, no trobem allò, ens en donarem compte. Però una verdura no és com un diner. Jo agafo una impremta, que no sé com se fa, i faig bitllets de banc i, bueno, i vaig a comprar. Però un enciam, una pataca, en fi, això no es fa amb una màquina. És la naturalesa que ho ha de crear. Quina és la pregunta concreta? La pregunta concreta, quina és que vol fer vostè? La pregunta concreta sí. És que el dia que peti petaran per tots, que no es preocupin, que la passarem negre. És afirmació, això, ja més que pregunta, no? Sí, ja és una afirmació total. Jo, miri, si vostè hagués viscut al camp, com li he dit, que jo, quan la guerra vam viure al camp, vam estar dos anys i mig pels bombardejos, vostè veia les basses que hi havia uns animalons que en deien libèl·lules, unes bestions que volaven, uns insectes, tot això ha desaparegut. Aquí els pobles, li repeteixo, les obrenetes, tots amb molts sotges de balcons estaven plenes d'obrenetes, ha desaparegut. Cada dia veu per la televisió el que diuen els estornells, que fan uns munten uns espectacles musicals amb moixons que volen. Avui dia no venen tants moixons, algú deu passar al món. I això li repeteixo, la solució no és fer diners, perquè els diners els fan una màquina, el menjar es necessita dies. És un problema insoluble. Sí, que hi ha alguna intervenció més a la sala? Aquest senyor? Siguem breus ja, si pot ser, per favor. Jo solament vull dir una cosa, jo soc soci de Greenpeace i sé que a Tarragona hi ha un grup. Jo me vaig voler ficar-m'hi, vaig enviar un correu electrònic a Greenpeace i no m'han contestat. Després de la conferència, si cas, me voldré ficar en contacte amb altres. Per... Sí, vale. Si vols explicar-ho tu, Alicia. Sí. Bueno, és igual, no vull jo, estem aquí.
A veure, nosaltres hem creat el grup de Greenpeace, moltes coses de les que s'han dit aquí teniu tota la raó, i nosaltres des de Greenpeace i des dels grups locals el que fem és una mica de pressió ciutadana, com deia l'Òscar, és el que podem fer, i des del grup de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre és el que estem fent. Fa poquet vam venir aquí a l'11 de març a la plaça Mercadal i vam fer un simulacre d'accident de nuclear. I estem fent moltes activitats i moltes protestes d'alguna manera amb activitats, amb accions, amb performance, que si voleu venir, se tingui l'edat que se tingui, i el convido també a venir, vale? Podem fer moltes coses, podem lluitar i podem estar aquí. Poquet a poquet, amb cosetes petites, nosaltres com a grup, i us ho puc dir l'Òscar i el company també que està aquí, Javi, hem fet cosetes, i a nivell nacional, però de grup en grup, i hem aconseguit coses. Hem aconseguit Mercadona que canvi etiquetatge de pells, hem aconseguit Zara que tregui productes tòxics de la roba, poques coses, petites accions, és veritat, però aquí estem. A Tarragona actualment som 50 persones, perdó, en Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, tot voluntariat, no cal que siguin socis, si sou socis, perfecte, si no, us podeu venir amb nosaltres, i cada mes tenim reunió mensual i cada mes fem activitats. Vale? O sigui que, si voleu, qui vulgui, després m'ho dieu, us prenc nota, perquè sí que és veritat que a vegades se perden emails, són molta gent, però que... A Madrid, vale. Sí. Cap problema, o sigui, si voleu, encantats de la vida, contra més siguem, més riurem, que es diu, no? Més lluitarem, més pressió farem a tot arreu. Vale? O sigui que si voleu després m'ho dieu. Si no hi ha cap més intervenció, donem l'acte per acabat. Agraïm a Greenpeace, a la ONG Greenpeace, el seu vicepresident primer, Òscar Cabrero, i la coordinadora local del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, per la seva interessant xerrada que han fet aquí al Centre de Lectura. Gràcies. Gràcies.